no vull, no vull. No vull és el títol de la següent cançó i no vull és també el que a mi em passa amb el final d'estos 3 dies que he passat amb vosaltres. No vullguera que s'acabaren mai, xics. M'ho he passat de conya. Va, que si no m'emocioni no podré cantar. Bonicos, bonicos vosaltres. Va, cantem, que això hem vingut. No vull. Concentrem-nos, que ens ha d'eixir perfecte. No vull
Bé, aquest tema és una versió d'un senyor que es diu Bustamante, però és Julio Bustamante, no és Bustamante el d'Operació Triunfo. És un músic que ja feia un rock en valencià en els anys 80 i nosaltres hem volgut fer un homenatge a tota aquesta gent que ha fet música en valencià des de fa molt, molt de temps. Aquest tema es diu Senyoreta X. I ja sabem que esteu emocionats, però anem a demanar-vos una cosa. Vosaltres sabeu què és estar estàtic, però també sabeu què és ballar. Per a que no s'enfonse tot això, anem a demanar-vos que balleu, però del que és la zona de la cintura cap a dalt. Anem complicant les coses, però és per a no patir. Perquè sabem que esta vos agrada, sabem que és el disco que fa que et mogues sense parar. Nosaltres ens hem de moure sense parar de cintura cap a dalt amb Senyoreta X. Bona nit, caleros! Com sona l'ESO i Soul Attack? La solució estava a la porta mateixa de la casa. La solució estava a la porta mateixa de la casa. La solució està a la porta mateixa de la casa. La solució està a la porta mateixa de la casa. Quasi va desbancar a Lluna Mediterrània en l'himne del Com sona l'ESO. No encara, lo millor d'aquí un temps, perquè encara crec que és la vostra preferida, Lluna Mediterrània, veritat? Però anaves per el càmping, per ahir on estaven els xics acampats, i anaves sentint la solució, i s'encomanava la raza. Això m'agrada, que vos rigueu. I ara la vostra.